decidit continuar acampats indefinidament. 37 agents de diferents cossos policials fan un curs d'investigació i reconstrucció d'accidents de trànsit a Salou. Durant aquests dies se'ls ha ensenyat a recrear i investigar els motius d'una col·lisió i han fet simulacions d'accidents al carrer. Normalmente cuando salimos de los coches salen de la curva, nosotros llegamos en nivel básico que hacemos. Se sale de la curva es que íbamos rápido. Estan estudiant un simulacre d'accident entre dos vehicles i el primer que cal saber són les velocitats de frenada. Estem calculant ara mateix les frenades, la velocitat que tenia al punt final a acabar els vehicles i la velocitat que portava fins que han fet la frenada. En un altre cas pràctic s'ha d'estudiar una col·lisió entre una moto i un cotxe. Tots aquests exemples serveixen perquè la policia pugui saber de primera mà com fer un atestat d'accident de la millor manera. Donar els coneixements teòrics i pràctics suficients perquè un agent tant de policia local, guàrdia urbana o Mossos d'Esquadra, en aquest cas, pugui desenvolupar la tasca a l'hora d'investigar i reconstruir el que és un accident de trànsit. A vegades quan se'n va amb un accident de trànsit no es tenen els coneixements suficients per portar un atestat en condicions. Llavors el que s'està ensenyant és això. Després de prendre mides i fer els càlculs necessaris, els 37 alumnes hauran de posar en pràctica els coneixements adquirits en situacions reals. No has hecho curva.